particulares ja referidos. Quines conseqüències han tingut aquests dos moments fins ara? Ens ho explica el Miquel Savi, després ho comentem. Senyor García Albiol, bona nit, Miquel. Bona nit, Laura. Sis mesos després de la declaració d'independència, no hi ha república, no hi ha govern, però el que sí que es manté és l'aplicació de l'article 155. De fet, des que es va aplicar aquest article s'han destituït tot el govern de la Generalitat. A més, també va servir doncs, per convocar les eleccions del 21 de desembre, però a més, hi ha hagut altres efectes. Veiem-ne alguns. En total, s'han destituït més de 250 càrrecs públics. A part dels membres del govern de la Generalitat, un dels cessaments més polèmics va ser el del major dels Mossos d'Esquadra, Josep Lluís Trapero. I atenció, perquè fa una estona hem sabut, de fet ho ha avançat Maica Navarro, de fet serà el programa d'aquí a uns minuts, que han cessat la cap de comunicació dels Mossos, Patrícia Plaja, per un tuit que va fer des del seu compte personal sobre el cas de la manada. Recordem que la van premiar per la bona gestió que va fer dels atemptats de Barcelona i de Cambrils. Entre les últimes destitucions sonades, doncs, per exemple, els 7 comandaments dels Mossos d'Esquadra, que han cessat, i també aquí els veiem Agustí Colomines, el director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, i també Marina Borrell, la directora general d'Exteriors. De fet, l'àmbit d'Exteriors ha estat un dels més afectats, com sabeu. Es van tancar totes les delegacions exteriors de la Generalitat, excepte la de Brussel·les, i també s'ha tancat el Diplocat. Una de les conseqüències és que 30 persones s'han quedat sense feina. En l'àmbit econòmic, s'han intervingut totalment els comptes de la Generalitat. Recordem que ja estaven intervinguts abans de l'aplicació de l'article 155, però ara el ministre Cristóbal Montoro té el control total de la Caixa de la Generalitat. A més de retruc, estan paralitzades doncs, la tramitació de diverses lleis econòmiques. Següent àmbit, el judicial. El govern espanyol també ha aprofitat l'aplicació de l'article 155 per fer que la Generalitat s'assumi a les demandes obertes al Tribunal de Comptes contra l'expresident Artur Mas i els exconsellers Homs, Ortega i Rigau per la consulta del 9-N. Recordem que els reclamen 5,2 milions d'euros. En el següent àmbit, de seguida el veurem. Altra banda. A l'altra banda, perdoneu. En l'àmbit de l'ensenyament, recordem que el govern espanyol es va plantejar introduir la casella del castellà en la preinscripció escolar. Finalment això no s'ha fet, es van fer enrere. Sembla que es van adonar que per fer-ho cal modificar la llei d'ensenyament. Ara sí, en l'àmbit sanitari, el subdirector del Servei Català de la Salut ha dit que arran del 155 s'han deixat d'invertir 25 milions d'euros en la sanitat pública. Això equivaldria, segons va dir, a 12.000 operacions quirúrgiques o el pressupost que té un hospital, per exemple, com el de Vilafranca. En l'àmbit cultural, l'aplicació del 155 també va facilitar el trasllat a l'Aragó de les obres de Sixena. I acabem aquest repàs amb l'àmbit policial. David Torrents, un mosso d'esquadra en excedència, va denunciar preguntes freqüents que, des que s'ha aplicat l'article 155, els Mossos no tenen accés als fons reservats per la lluita antiterrorista. Recordem, Laura, que el govern espanyol es va comprometre a aixecar el 155 un cop es formi govern. Amb el 155, senyor García Albiol, també volien intervenir o tancar TV3. Ara ja no?